L'Agència Tributària ha embargat el sou del regidor de l'Ajuntament d'Inca, Joan Robert, per quedar uns 6.000 euros en imposts municipals. Robert, que també és secretari general del Partit Popular d'Inca, assegura que, com totes les famílies, la seva està passant dificultats econòmiques. Joan Robert és regidor de Participació Ciutadana, Agricultura, Fires, Dijous Bo i Comunicació de l'Ajuntament d'Inca. I precisament per no haver pagat alguns impostos municipals, Hisenda li ha embargat la nòmina que rep per la dedicació exclusiva al consistori inquer. Robert assegura que l'embargament no només l'afecta a ell, sinó també a algun membre de la seva família. La situació, com dic, és complicada. Totes les famílies passant per moments difícils i malgrat estiguis a un lloc polític que sempre hem volgut fer política d'apropament i d'estar a prop de la gent i de complir, no mos amagam i jo crec que compliré sempre. Si hem de pagar això, se paga com qualsevol ciutadà. En total, Robert deu 5.862 euros per no haver pagat l'impost de circulació i la contribució de diferents propietats. El batlle del municipi, Rafael Torres, assegura que desconeixia la situació del també secretari general del PP d'Inca, però li ofereix el seu suport. Tots avui tenim unes obligacions tributàries, ja sigui en l'Ajuntament, ja sigui en Hacienda, i evidentment, si jo deixo de pagar la meva declaració de renda, no crec que sigui l'Ajuntament culpable, no crec que sigui una mala imatge de l'Ajuntament. Des de que entra a l'Ajuntament, Joan Robert ha ocupat càrrecs importants a l'organigrama de l'equip de govern, a més d'haver presidit el bàsquet Inca durant molts anys.